Hola a totes i a tots. Avui anem a un vídeo de les modalitats sexuals. Per què fem aquest vídeo? Aquests vídeos et serveixen sobretot per poder fer activitats a la inversa, poder avançar temari interactivament des de casa i fer exercicis molt més guiats. En aquest cas, de la modalitat sexual, l'utilitzem perquè fem primer de batxillerat, a vegades se mos oblida molt lo important que són les modalitats textuals de cara a segon de batxiller. Llavors, he pensat que seria molt més fàcil, ja que el primer batxiller sobretot importa el test argumentatiu, que és molt important de cara a l'any que ve, el test expositiu, fer un repàs de totes les modalitats, sobretot per poder fer feina més a gust i més tranquil·lament quan toquem els textos literaris. A part, això també vos serveix per castellà, perquè l'any que ve treballareu moltes tipologies, les modalitats, encara català no treballeu tantes, i a més sempre a l'hora de comprendre un text, sigui quin sigui, en qualsevol llengua, tenir unes estructures més o menys clares ens ajuda molt més a poder sobreviure dins la vida acadèmica. Per tant, el que farem avui serà anar mirant un vídeo i després anireu fent unes preguntes mentre el vídeo passa. I, evidentment, sempre que teniu algun dubte, podreu tirar d'aquesta explicació, que és molt més simple. Així que, vinga, anem a començar amb les tipologies textuals. Com vulgueu, anirem veient una mica les diferents tipologies. Veureu que només hem fet el primer gran bloc, que serà el que treballarem el primer i el segon trimestre, que per mi potser són les més importants de treballar, sobretot amb el tipus de literatura que farem. El tercer bloc el deixarem per el tercer trimestre i per no ser molt soporífers amb el tema de les tipologies. Anem a veure. El primer que veurem serà què hem de saber de les tipologies. Què és una tipologia? Jo crec que és una cosa que realment tots sabem, però que al final és com ho he de definir, és que per dir falta saber la definició de tipologia textual. Lo important és que identifiquem les coses, que vegem això i sapiguem que és un eslògan, que vegem això i sapiguem que és un còmic, poesia, relats, poemes. Faig un poc de propaganda? No. Però és important, sobretot, saber construir aquest text i, sobretot, aprenem a construir per poder aprendre a identificar. Per tant, no m'enrotllo més i seguim, però que és molt important, la definició tampoc és exacta. Veureu que m'ho donen en aquesta presentació que hauré posat, és sobretot que cada tipus de text té unes característiques determinades, però no ens hem de confondre. És a dir, això és com si féssim una recepta. Evidentment, cada text té la seva recepta i més o manco totes se fan igual, però nosaltres podem fer dos plats que són el mateix concepte i donar-li un toc personal o pot haver petites variacions. És a dir, evidentment, un text descriptiu predomina la descripció, l'adjectiu i tot el que ja coneixeu des de petits, però cada un ho fa d'una forma diferent i tots escrivim diferent. Per tant, les tipologies no són una cosa fixa i inamovible, és una referència que hem de tenir per poder identificar els textos, igual que pot haver una tipologia dins una altra, perquè si nosaltres agafam, per exemple, aquí tenc un llibre de narracions que vos recomano, que és Viure perillosament, relats sobre dones molt importants. Evidentment, dins un relat predomina el text narratiu, però dins un text narratiu, dins la novel·la, hi pot haver textos descriptius, pot haver poemes, poden incloure moltes coses. Per tant, alerta amb aquest tema de les definicions, perquè en aquest cas la literatura és una cosa bastant més pràctica i bastant més de palpar-la. Però bé, la classificació textual més estesa és narratius, descriptius, conversacionals, instructius, predictius, argumentatius, expositius i retòrics. Ja vos dic que de cara a segon de batxillerat, l'argumentació i l'exposició és bàsica. La resta vos servirà també altres assignatures, però aquests dos són els que haureu de dominar, tant en els exàmens d'enguany, on ens prepararem per el curs de l'any que ve, com per de l'any que ve, evidentment. Per tant, el que vos diu és, els textos se classifiquen atenent a uns criteris. Ho vàrem veure amb els gèneres, l'intenció, què pretenen contar, què pretenen dir, i ho fan a través de lo que anomenem marques lingüístiques. Si clicam en aquest més, veurem que ens surt primer gran bloc. Això no vol dir que no n'hi hagi més. Els veurem, com ja ho he comentat. Aquest primer gran bloc està compost de, sobretot, diferents textos, però començarem pel que vos estava comentant, pel text argumentatiu. Igualment, sempre seguirem la mateixa estructura a l'hora de classificar un text, de comprendre-lo, d'estudiar-lo, però els textos, ja vos dic, no s'estudien, se llegeixen. Pot ser 2 anys estudiant els esquemes de com se fa un text argumentatiu i no el sabeu fer. Per tant, anem a la pràctica. Quina finalitat té un text argumentatiu? L'empleeu diàriament posant excuses, l'empleeu diàriament intentant justificar les vostres accions,
convèncer d'alguna cosa. Crec que no m'he d'estendre molt amb això. Aquí vos dono les característiques, sobretot principals, que podreu veure, però aquí hi ha dues coses que sí que m'interessen. Primer de tot és un discurs subjectiu, perquè, òbviament, esteu donant la vostra posició i la vostra opinió sobre un tema determinat. I després, dos temes molt importants que s'anomenen aquí. Verbs en causalitat i conseqüència, però sobretot citacions. Citar a persones és donar arguments d'autoritat i legitimaran sempre la vostra defensa. I per altra banda, de recursos retòrics, que aquí se vos esmena, la interrogació retòrica és molt important, sobretot, per exemple, en el principi, la introducció, perquè vos pot ajudar a respondre amb arguments i solen ser bastant útils i d'ajuda. Després vos dono l'estructura, que és una captatio benevolent escrita per tal autor, dia tal, representada de l'escenari tal, va tenir molt bona crítica. Vos capta l'atenció? A mi tampoc. Clar, no és el mateix dir la fantàstica obra representada en un dels millors escenaris. Aquesta captatio benevolentia, és a dir, les nostres introduccions marcaran sobretot la nostra nota i l'expectativa de la persona que vos està corregint. Començar amb un fil conductor molt bo i amb un eslògan molt potent vos pot ajudar a avançar molt més. Per tant, la introducció d'aquest test argumentatiu, a part de definir i introduir el tema, la pregunta retòrica, una cita, una frase molt ben feta, pot ajudar-vos molt a que pugin les expectatives, a que si després la part d'enmig no és tan bona, el lector ja va més convençut de llegir, perquè el que heu captat en el principi és una cita final. De fet, és un test que ja heu elaborat altres vegades, o fins i tot amb el tema de si l'art podria salvar la vida. Llavors, aquí vos dono els tipus principals, que també coneixeu. Fixeu-vos article d'opinió, columna periodística, debat, carta al director, assaig, editorial, discurs polític. Són textos que fins i tot m'atreviria a dir que consumiu diàriament per la televisió. Quins exemples vos han posat? Si clicau podreu veure un exemple escrit per poder veure millor l'estructura, però anem a veure aquest exemple visual. Leo Messi, millor jugador del món. Andrés Iniesta, segon, i Xavi, tercer. Els tres formats a la Masia, Els tres fets aquí. Com en Pedro, en Bojan, en Busquets, en Valdés, en Piqué i en Puyol. Tots fets aquí. I en Pep Guardiola. El que molts consideren el millor entrenador del món, què? Nascut a Santpedor, format a la Masia. Te n'adones? És possible que tinguem el millor equip de futbol de la història i la majoria dels seus jugadors són fets aquí. Què tenim? Que què tenim? Tenim els Pirineus, plens de neu a l'hivern, i tenim 580 quilòmetres de costa des d'Alcanar fins a Portbou. Amb 336 dies de sol a l'any. Tenim l'Empordà, la Fageda, la Cerdanya... El Delta de l'Ebre, l'Estany de Sant Maurici i Aigüestornes. Tenim la Sagrada Família al Parc Güell, construïts aquí per un gran senyor d'aquí. Tenim totes les coses maques que va fer Miró. Tenim els ous d'en Dalí al Port Lligat. I tenim un munt d'històries de la Mercè Rodoreda i d'en Monzó. I els poemes visuals de Joan Brossa. Per descomptat, tenim i sempre tindrem les paraules de Joan Manuel Serrat. Tenim coses que només nosaltres tenim. El tió, el caganer, la sardana... La Patum i els castellers. Ara no només són nostres, són patrimoni de tota la humanitat. Tenim llonganissa de Vic, el recull de Fonteta, el Pollestret, les galetes de Camprodon, Els calçots i els El romescos. pipot, el trinxat i les millors anxoves del planeta. I tenim els millors cuiners del món. fent plats increïbles amb les coses bones que tenim aquí. Coses nostres, coses bones que tenim. Estrella d'Am, patrocinador oficial del Futbol Club Barcelona. Que patrocina Estrella d'Am, promocionen el Barça i promocionen a més, com ho podeu veure, parts de Catalunya. Molt bé, un tipus de test que és el narratiu, que ja el coneixeu, a més l'estem treballant a classe amb el projecte de la Bibliocàstia, però igualment us he deixat dues estructures que són molt importants. Com veus una altra vegada vos surt finalitat, narrar, contar accions, què fa, què passa, tot això ho sabem, ho acabem de treballar a classe, plantejament nos i desenllaç, però aquí vos diu que ens fixem en que pot haver altres estructures a part de l'estructura clàssica que sobretot s'utilitza en conte. Presentació, plantejament d'un conflicte, desenllaç, situació final, pot ser més llarg, però podeu variar el desenvolupament temporal, els diàlegs poden ser diferents, les descripcions, com veus, se connecta amb altres modalitats
i això seria en el cas de la narració, és a dir, novel·la, conte i tot el que és més estructura narrativa clàssica, però després teniu, com a textos narratius, també inclouen els textos informatius. I aquí se vos presenta el que és una piràmide invertida. Les 6 preguntes, les 6 W baixa, que en català sí que ens responen a inicials diferents, qui, que, com, quan, on i per què. Perquè al final aquesta estructura se diu piràmide invertida perquè nosaltres posam la informació depenent del que volem explicar i en quina importància. Per tant, segons l'interès que tenim d'explicar. Al final, encara que sigui un text periodístic, estem narrant una acció. Per això us deia que se poden combinar les tipologies textuals. I no m'enredaré més amb aquest tema, vos explico els gèneres principals: novel·la, conte, notícia, reportatge, opinió, crònica. Com veus, és bastant més l'han fet i teniu el tema dels gèneres literaris. Anem al text instructiu. Aquí hi ha textos una mica especials. Us he deixat un exemple un poc especial. Vosaltres coneixeu de sempre els textos instructius de tota la vida. La instrucció d'un joc, el prospecte d'un medicament, però ho podríem fer d'una altra manera, podem donar instruccions d'una manera diferent. Ara ho veurem. Fixeu-vos, mode imperatiu, caldre, haver, estructura numerativa, normalment ho dividim en fases, com podem, per exemple, dividir l'estructura d'un text, també com l'han de fer. Això m'ho diu, recepta de cuina, típic. Les lleis també entren dins textos instructius perquè ens indiquen què s'ha de fer. La gramàtica també se considera un text instructiu, consell o reglament. Però fixeu-vos, duit a la narrativa, teniu un text instructiu preciós que se diu Instrucciones para subir una escalera, d'en Julio Cortázar. Aquest text, que vos recomano llegir-lo perquè és preciós, forma part d'un llibre que també se diu Cronopis, que treballarem més endavant, textos on es donen instruccions d'una manera més original. En aquest cas és instruccions per pujar una escala i tindreu instruccions per plorar, instruccions per riure. És una activitat que treballarem més endavant, però que m'agradaria que llegíssiu. Sobretot, fixeu-vos en el principi. Ningú haurà deixat d'observar que sovint el sol es plega de manera que una part puja en angle recte amb el pla del sol i després la part següent es col·loca paral·lel a aquest pla, per donar pas a una nova perpendicular, conducta que es repeteix en espiral o en línia trencada fins a altres sumament variables. Ajupint-se i posant la mà esquerra en una de les parts verticals i a la dreta, a l'horitzontal corresponent, s'està en possessió momentània d'un graó o esglaó, cadascun d'aquests esglaons formats com es veu per 2 elements. Se situa un tant més amunt i endavant que l'anterior, principi que dona sentit a l'escala, ja que qualsevol altra combinació produirà formes potser més belles o pintoresques, però incapaces de traslladar d'una planta baixa a un primer pis. Les escales es pugen de front. I ja vos deix que ho llegiu tots sols perquè és un text, ja vos dic, preciós per gaudir, i més endavant ho treballarem en el tema de les emocions, que és que em fa feina aquest autor hispanoamericà Julio Cortázar, que també vos ho recomano moltíssim. Que ja veurem dit el pròxim trimestre, anem amb els retòrics, que potser són els més importants en el sentit de l'estètica literària. Fixeu-vos, aquests retòrics dedicant molt de temps sobretot a la finalitat, que és estètica i lúdica, és a dir, atreure l'atenció del receptor. És a dir, vol produir una emoció. Evidentment, un manual d'instruccions mèdiques no mos produeix cap tipus de sensació, però aquest, en teoria, el seu principi és aquest. Llavors, fixeu-vos, hi ha estructures múltiples possibles, perquè els textos retòrics els poden trobar des del poema, la narrativa, dins el teatre, dins qualsevol gènere poden trobar un text amb finalitat lúdica. S'utilitzen, evidentment, moltes metàfores, figures literàries diferents, repetició, personificació, tots aquests tòpics que ja coneixeu. Tot això ho podreu veure detingudament i, evidentment, molt de joc de paraules. Per exemple, el text retòric també s'utilitza dins un tema com és l'eslògan. Aquí han deixat un exemple de text retòric, si se mos veu bé. És un projecte preciós on la gent va recitant un poema mentre es dibuixa. Per tant, de qualque manera, el projecte s'art de forma visual mentre se va recitant. Això és un text retòric i, a més, produeix doble finalitat estètica. Anem a veure que aquest és un poema de Nestellers, que se diu M'he estimat molt a la vida, i m'agradaria que l'observéssiu amb atenció.
M'he estimat molt la vida. No com a plenitud, cosa total, sinó, posem per cas, com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa. Oh, i aquest rabanet, aquell all tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així, la vida. Aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira els ulls. I tot amb el seu nom petit sempre en minúscula, com passerill, aquell melic, com la primera dent d'un infant. Tallers, però a més d'aquests gèneres anem a veure que són més destacats. Aquí teniu exemples i una mica el que és la definició, d'acord? El poema i la cançó la coneixeu perfectament, a més és un gènere que en que farem feina en el pròxim gènere literari. Aquí us he deixat jo també un exemple que el podreu veure, que se diu Assumiràs la veu d'un poble. És una combinació entre un poema de Tallers i un grup de música que l'està versionant. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. No mos enredarem gaire, podeu mirar les cançons tranquil·lament quan vegeu el vídeo. Anem a l'assaig literari. Primer us he deixat una mica el que és la definició. Bàsicament un assaig ja sabeu que és la visió personal d'un autor sobre un tema determinat. Evidentment poden ser especialitzats o no. Normalment, quan són gèneres literaris, de lo que s'està fent l'assaig apareix normalment a la premsa. Crítiques de llibres, sobre un tema determinat, sobre una visió d'una teoria, però fixeu-vos que pot anar des de 2 paràgrafs fins a 300. No hi ha una extensió determinada, però normalment l'assaig és una visió personal d'un tema que està fet perquè ho entengui tothom, d'acord? Per tant, també utilitza de qualque manera l'argumentació. Anem a veure per això aquí també un exemple d'assaig literari. En aquest cas és de Stefan Zweig, vos ho recomano moltíssim, i fixeu-vos com comença. Escriure i anotar les frases no són per a ell sinó un subproducte, un pòsit. Amb una mica de malícia, es podria dir que són com la sorra de la seva aflicció, com una perla de l'ostra. El producte principal és la vida, de la qual les altres coses només són estelles i deixalles. El meu ofici i el meu art és viure. L'escriptor només és una ombra de l'home, mentre que d'ordinari ens meravellen 1000 vegades de veure en altres com és de gran el seu art d'escriure i com de petit el seu art de viure. Vos recomano que llegiu aquest assaig, és preciós aquest fragment, perquè passam en els famosos embarbussaments que coneixeu de sobre, que és el joc de paraules que se fan en diferents mots, i que ens explica sobretot que intenta crear un efecte còmic i que, el més famós en català és 16 jutges d'un jutjat menjant fetge d'un penjat, d'acord? I a part d'això, per si vos interessava, això també els fa gràcia sobretot en els més petits, aquí teniu un exemple en català, que n'hi ha moltíssim d'embarbussament. De fet se fan concursos a TV3 de tant en tant, congre en canya i canya en congre i congre en canya. I ja no m'enred més, l'eslògan, diu, un eslògan és una frase publicitària, que és propaganda, bàsicament. I l'exemple que vos he deixat, que també podreu mirar per vostre compte si voleu, és un exemple del que podria ser. En aquest cas és una defensa del català, una campanya que es va fer a favor de la llengua catalana, que se diu el català, llengua per tothom. Aquest era l'eslògan. Avui, a Catalunya, més d'un 84% de la població sap parlar català. 7 de cada 10 persones El saben escriure. I gairebé no hi ha ningú que no l'entengui. Fa 30 anys el coneixement i l'ús del català era molt diferent. Fa 30 anys, a la demarcació de Barcelona, 3/4 parts de la població entenia el català, però només la meitat el sabia parlar. La gran majoria
no el sabia escriure. Gràcies a l'esforç de tots, institucions polítiques, acadèmiques, entitats cíviques i també de tots els catalans, hem transformat la realitat de la llengua. El català s'ha estès i és una llengua consolidada. I bé, això tot per acabar aquest vídeo. Suposo que heu anat fent les preguntes. Sobretot, gràcies per l'atenció i espero que feu l'activitat de forma molt fàcil. Si no, ja sabeu que podeu contactar amb jo via Classroom, xat o correu. Gràcies, fins al pròxim vídeo.